una reforma integral d'un edifici històric, d'un edifici que és centenari i que té un gran valor patrimonial, artístic, arquitectònic, necessita que sumem esforços. I aquí ha estat clau que l'Ajuntament de Sitges i la Diputació de Barcelona ens poséssim d'acord, no només per fer el projecte i en tirar-lo endavant, sinó també per finançar-lo. De fet, la Diputació ens ha ajudat moltíssim en tot el que és el conjunt de Maricel, ja en el seu dia, la rehabilitació del Cau Ferrat, de la Casa Rocamora, del Museu Maricel, i ara ho farem també en el Palau Maricel. D'un pressupost total previst de 3 milions d'euros, 650.000 euros els aportarà la Diputació a través de les meses de concertació per això, per posar en valor aquest edifici, sobretot per posar-lo a disposició de la cultura i el patrimoni de la gent de Sitges i del país.